gairebé 10 minuts en els que passen de les 12 en punt del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu. Fa una estoneta parlàvem amb l'Òscar Montoro de Hellwow de com podíem protegir les nostres mascotes de la calor. I ara, doncs, ens toca protegir-nos a nosaltres, a les persones. I per això tenim amb nosaltres a la Imma Martí, del Centre Mèdic i Estètic del mateix nom, Imma Martí. Molt bon dia, Imma. Bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé. Molt morena, com sempre, ella sempre estava amb un color així... Pujat, bueno, sempre no, però ja he anat a la platja una mica. Però es nota, eh? Sí. Bueno, ja t'ho explicaré. També ja truco. Molt bé. Doncs, Imma, avui volem parlar de com podem cuidar i tractar la nostra pell durant l'estiu. La nostra pell, que segurament no li donem la importància té, però és que és la que recobreix tot el nostre cos, per tant, no? Sí, bueno, és l'òrgan més gran del cos, no és només una cobertura, sinó que és vital. És una cosa que si te la tapessis amb pintura acrílica 24 hores sense deixar ni un centímetre quadrat d'espai net, moriries per asfíxia cutània. Caram. Per tant, imagina't si és important. I no, el tenim com una cobertura, el maltractem bastant, de moltes maneres, i no li donem el valor que té. Doncs un dels maltractes és l'exposició excessiva al sol, i ara veurem fins a quin punt és perjudicial o no és perjudicial, perquè, clar, estem aquí a mitges, no? És a dir, d'una banda el sol ens va bé, no? Ens dona energia, els metges ens ho recomanen, no? Que prenguem el sol, que això ens dona vitalitat, vitamina D, etcètera, etcètera. Però per l'altre costat tenim que cada vegada la capa d'ozó està pitjor i, per tant, els rajos que es filtren potser no són els més beneficiosos per la nostra pell. Llavors, pel que fa a l'exposició al sol, clar, durant l'any entenc que l'exposició que tenim és correcta, és a dir, és adequada per la nostra pell, no? Tot i que hauríem de començar ja a posar-nos protecció, encara que no sigui estiu. Bé, discrepo. Vale. Vinga, anem a fer un debat. La informació que tens és molt mecànica, val? No és real, no és real. Evidentment, si tu ets un mariner que està tot el dia a dalt d'un vaixell, alta mar, amb una reflectància solar sobre l'aigua molt forta, i és tot l'any, la teva pell s'envellirà més ràpid. Sí. Perquè els factors que té són molt d'usos. Tampoc són els naturals, de que el ser humà estigui tot el dia a l'aigua, no? I si ets un pagès que està tot el dia llaurant a la terra, també anem a l'altre extrem. Però nosaltres som urbanites. Ens passem 8 o 9 hores al dia tancats a dins una oficina o amb espais doncs, que no et donen el sol directe a la cara o al cos. Per tant, aquí ja no ens serveix. Hauríem d'anar mirant en quina feina estàs ubicat i a cada persona donar-li allò que necessita. Llavors, bueno, hi ha una gran informació sobre lo nociu que és el sol. Jo et diré, no, tu formes part d'aquest sistema, d'aquesta terra, et tens que exposar al sol cada dia una estona. Perquè, com a mínim, rebre el que necessites. Què li passa al sol? Què et dona? Doncs, bueno, et dona una radiació, que tu la necessites pel teu creixement ósseo, pel teu creixement vitamínic, per tot. La necessites perquè formes part d'aquest sistema. Per tant, no és dolent. Comencem per aquí. Si no tens possibilitat d'exposar-te cada dia, que és el que ens passa, que estem treballant moltes hores mig a les fosques... O països... nosaltres tenim la sort que vivim en un país on hi ha Mediterrani, hi ha més sol. Els nòrdics ja tenen el seu sistema adaptat a la seva natura. Cada persona on viu, allà s'adapta i el seu organisme creix amb aquelles condicions, ni pitjors ni millors, les que té. Sí, sí. Nosaltres estem aquí, doncs estem aquí, aprofitem el sol, l'hem de prendre perquè és font de vitamines, és font de nutrició, és font energètica perquè el teu sistema hormonal funcioni, et don felicitat i benestar. Que et cremes? Bueno, qüestió de que la franja horària de més infrarojos l'evitis, que és de la 1 del migdia a les 3 de la tarda. Aquelles hores hi ha més possibilitat de cremar-se. Per tant, doncs l'evitarem lo màxim. I aquelles hores és les que et pots protegir amb un factor mig. Amb un 20 és suficient. Els 50 estaven pensats, quan es van inventar, per alta muntanya o per alta mar, val? Perquè bueno, estàs més a prop del sol i la radiació és més potent.
I, per tant, fins aquí, mira si és fàcil. Hi ha com un gran bombardeig de factors de protecció i amb els nens petits se'ls està protegint massa. Massa, que crea raquitisme. D'acord? Per què? Perquè els hi ha d'entrar la radiació solar. Els hi ha d'entrar fins a la mèdula espinal, perquè allà comenci a desenvolupar-se tot el que necessita aquell cos. De fet, cada vegada veiem més infants a la platja que van completament tapats. Tapats, sobretot hasta amb samarretes especials que no deixen passar el sol. Samarretes de màniga llarga. De màniga llarga, que tal i que qual, i després la crema. És un error. De veritat, clar, si és un nadó acabat de néixer, és que tampoc hi ha d'estar a la platja. Per què? Pues per el que diem, tot té que tenir una conseqüència real, una lògica. Llavors, bueno, per tant, amb això dels factors de protecció, pues que hi ha un gran negoci. Després, per una altra banda, ens diuen que no contaminem el mar i llavors hi ha 500.000 persones plenes de crema bronzejadora que quan arribes a la platja sents l'olor de les cremes bronzejadores en vez de l'olor del mar i tothom es tira l'aigua amb aquella crema. Pues mira, no anem bé tampoc. Val? O sigui, una cosa com contradictòria. Sí, sí, sí. Lògica, per lògica, bueno... És el que dèiem, no?, que per una banda recomanen prendre el sol perquè és aquesta font és que és necessari, i l'altra bloquegem. Doncs no anem bé. No? Llavors ens hem de mirar una mica més enllà, a veure què estem fent, no? I ser lògics. Oh, perquè em cremaré. No, no et cremaràs. Necessites que paulatinament et toqui el sol, això que deia els urbanites, perquè comencis a fabricar el teu pigment. Coses bones que es poden fer, doncs 2 mesos abans de la campanya solar, començar-te a prendre betacarotenos, que són càpsules, doncs això, amb un ingredient molt alt del que és la pastanaga en si, i comences a fer els dipòsits de la teva melanina, comencen a pujar i a augmentar, cosa que farà que els primers dies de platja siguin poques hores o més, no et cremis, perquè desenvoluparàs ràpidament el bronzejat, val? Per via interna. Els factors de protecció, doncs, bueno, si et fa il·lusió te'l poses, però que no sigui massa alt, perquè bloqueges que t'entri el sol, i per llavors, per què anem a la platja? No? Per bloquejar-nos? No, anem per bronzejar-nos o alimentar-nos d'aquest sistema, no?, del sistema solar, que forma part de la nostra vida i no el podem deixar enrere. Molt bé. Doncs, Ima, ens estem centrant molt en els factors de protecció, però abans la nostra pell l'hem de preparar. Bé, doncs llavors el que la tenim que tenir és ben alimentada per dintre, ben hidratada, beure molta aigua, val?, perquè tingui ja tot el que necessita. Això ho hem dit sempre, eh? Sempre. La hidratació és molt... És bàsica. Sempre parlem d'hidratació externa a través de cremes, i no parlem de la principal és la interna. L'aigua o aliments molt líquids o gelatines amb molta fruita perquè tingui, doncs, la quantitat d'aigua que ja necessita per no envellir-se tan ràpidament. Què ens passa? Que quan ens posem factors externs, s'evapora molt ràpidament la pell del cos per compensar, va enviant humitat a sobre la pell en forma de suor, en forma de partícules microscòpiques de minerals per protegir-se, doncs l'ajudem. Vale, doncs ens posarem la crema hidratant perquè aquesta evaporació no sigui tan ràpida. També s'ha d'entendre que les cremes que ens posem a la pell, hidratants, no porten aigua. Fan una barrera protectora, també. Fan una pel·lícula invisible perquè l'aigua natural no evapori tan ràpid i duri més temps a dins de la nostra pell. D'acord? Per tant, des de fora podem fer poquet i molt, val? Però, bueno, tot això, pell neta, pell molt hidratada, doncs això, posem a les cremes per evitar que marxi l'aigua que ja li hem donat per la boca, d'acord? I ja està, a poc o més. No és tan difícil, val? No és tan difícil. Quan parlem de l'exposició prolongada al sol, parlem, per exemple, d'això, no?, de cremar-nos, però també de l'envelliment prematur de la pell. No? Sí. La hidratació ajuda a prevenir aquest envelliment prematur de la pell? Sí, perquè el que fas hidratant és mantenir i conservar a dins els teixits l'aigua, el col·làgen, l'elastina, els fibroblastes i tot el material que té la pell per estar saludable i el més jove possible. Val? Clar que ajuda. Val? Que sí, vull dir que això no és una mentida. Si ens protegim i ens cuidem, de moltes maneres, evitarem danys més grans. Val? La protecció de la cara i del coll ha de ser la mateixa que la de la resta del cos?
quan tenim el nostre cos completament exposat, eh? És a dir, quan anem en biquini o quan fem topless o el que sigui. Mira, si la pell és la mateixa, el que té capes més gruixudes i més primes segons abon, val? Llavors, i zones que sobresurten més, el nas es crema, per què? Pues perquè surt més, té més prominència i es crema més aviat. Les orelles tothom les oblida. També, perquè també surten ahir. Bueno, i aquí més i aquí menys, però sí. Pues aquí hem de procurar una mica més de que no ens toqui tan directe. Pots fer servir gorres, parasols, hi ha molta cosa, i tornem, si vols la mica de crema, et anirà bé perquè no et cremaràs tant. Els ombros també es cremen més perquè també tenen àngul i el sol li pica més directe. I zones com pot ser que no t'hagi tocat el sol en tot l'any, com pot ser l'esquena, i com que és més gran i més difícil d'arribar i no t'hi poses tanta coseta, i et pots cremar una mica més aviat. S'ha d'anar en compte, el que s'ha de fer és progressiu. Si tu fas progressiu, no et cremaràs. Ara, si vens blanca, blanca, i de cop directe, 3 hores o 4, jugant a pales a la platja, sense pensar que t'estàs posant en una exposició molt directa, aquí està el perill. Si ho fas a poc no passa res i no t'agafarà cap càncer de pell. Val? El càncer de pell surt més a les persones que no s'han exposat mai al sol o molt poc i de cop un dia els agafa un cop de sol i un altre dia, al cap de temps, un altre cop de sol. Aquestes són les més propenses. Per què? Pues perquè no tenen la defensa pròpia ni la melanina desenvolupada. Val? No és l'excés de sol que fa sortir un càncer de pell. És potser un factor genètic i evitar que el sol et toqui. A mi no m'agrada el sol, no hi vaig mal, i vas-hi un dia i pam, i et cremes. I un altre dia també tornes a cremar. Les cèl·lules tenen memòria, guarden la cremada durant anys, la memòria cel·lular, i pot ser que en un moment donat es desenvolupi pues, un càncer cutani, un melanoma. Val? Però són persones que l'han pres menys del que et penses, val? Contràriament del que es creu. Curiós, eh? O perquè potser la informació no arriba tan, tan ben donada. Sí, sí, és així. Imma, al centre Imma Martí teniu tractaments, no?, per poder preparar la nostra pell de cara sí, a l'estiu? Sí, clar que sí. Tenim, a part de molta informació que podem donar verbal, de molta cosa que necessita saber, pues, tenim tractaments per hidratar-la en profunditat, amb aparatologia, amb producte biològic potent, i donar-li aquest coixí, diguéssim, que necessita obtenir d'aigua, de líquids, de col·làgen, perquè el que fem és reactivar i reavivar. Nosaltres des de fora posem poca cosa, val? Perquè les capes de pell estan pensades d'una manera que no deixen passar quasi res a nivell sanguini. Sí, els medicaments, però no és el que nosaltres utilitzem. Utilitzem cosmètica, no? No medicamentosa, per llei, per normativa. Llavors, però podem ajudar molt, perquè evitarem aquesta deshidratació profunda. Per què? Mitjançant aparatologia, doncs, per exemple, de radiofreqüència, podem activar el teu mecanisme cel·lular perquè comenci a fabricar més col·làgen, a retenir més elastina, a retenir més aigua, i és important perquè, a més, es veu l'efecte al moment. Fas un tractament d'aquests i te'n vas amb les galtes, la cara, tot més ple. Val? És com si pum, pum, pugessin, com si féssim un lifting, però no l'hem fet. El que hem fet és estimular tot el material que tu tens voltant i potser està despistat treballant en un altre puesto. I l'ubiquem a on ens convé o volem. Això a nivell facial. I a nivell corporal, igual, podem fer peelings de molta estimulació per netejar ben bé la capa còrnea i alimentar-lo també amb productes captadors de lo que tu necessites. I això ajuda molt. Això fa que envelleixis més a poc, val? Molt bé. Doncs, Imma, ens recordes on us podem trobar? Pues mira, ja ho sabeu, al carrer Torres i Bages, número 5, i el nostre telèfon és el 93-632-5047, i allà us esperem. Fantàstic. Doncs, Imma, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat un cop més. A vosaltres. I que tingueu un molt bon estiu. Gràcies igualment.